Interpe 2017, investigació, desenvolupament i innovació en les societats musicals, aulavirtualmusica.com, de Cristóbal Navarro i Sergi Regadell, de la Societat Musical d'en Canet d'en Berenguer. Recull el guardó Cristóbal Navarro i Sergi Regadell. Estem molt emocionats, que és una cosa molt gran per a nosaltres, perquè han treballat molt, estic quasi emocionat, no puc quasi ni parlar, perquè és un projecte que duen molts anys treballant en ell, creiem que han aportat una cosa gran a les societats, que és el juntar-se en la tecnologia, com han tingut la xerrada este matí de Soundcool, i nosaltres tenim aquesta labor.